Entre els diversos actes celebrats en el marc del 25 de novembre, l'Assemblea Feminista No Mixta de Reus, l'Hora Violeta, ha organitzat una jornada reivindicativa al Mercat del Carrilet. Amb aquest acte, l'entitat de dones pretén denunciar, a més dels feminicidis, tota la resta de violències exercides sobre les dones. No només és l'última violència, que són els feminicidis, sinó que hi ha moltes altres violències que són indirectes, que no es visibilitzen i que realment s'ha de treballar molt, sobretot en el tema de l'educació, doncs per sensibilitzar sobretot amb aquest tema, no? I aleshores és un tema molt greu, que s'hauria de tractar en tots els àmbits i sobretot doncs, els polítics tindrien que fer molt més, molta més feina doncs, institucional doncs, per erradicar aquesta xacra social, que és el masclisme. A més del vermut, que s'ha desenvolupat entre música no sexista, també s'ha fet una actualització del mural, situat a la cruïlla entre l'avinguda de Jaume I i el carrer d'Antoni Fabra i Ribes. El mural serveix de recompte dels feminicidis a l'estat espanyol i ja en suma 93 des del 2018 fins a dia d'avui. El gest ha finalitzat amb crits de ni una més. Volíem actualitzar-ho i, a part, doncs, descentralitzar una mica els actes de Reus, no? Perquè ja que tenim aquí el mural, doncs, poder moure una mica culturalment i a nivell de consciència de tot, aquí a baix al carrilet. L'Hora Violeta és un col·lectiu de dones que va néixer el 2009 i ja fa 9 anys que fan actes públics i reivindicatius. Per tal de coordinar les accions del 25N, aquesta vegada, però, les assemblees feministes del Camp de Tarragona s'han unit en una sola plataforma.